Si ets com jo, segurament tens moltes notes al mòbil, però també molt desorganitzades. Però tranquil, que avui venim a posar-hi ordre. T'ensenyaré el meu sistema en 3 passos per prendre millors notes, que estiguin millor organitzades i treure més partit i que tinguem millors idees. Així que, comencem. El primer pas és escollir on viuran les teves notes, i això és molt similar a buscar pis. Has de trobar un lloc que t'agradi, que te'l sentis teu i que una mica s'adeqüi al que tu estàs buscant. En el meu cas faig notes digitals, així que he de buscar una aplicació en concret. Si fas notes a mà, potser has de buscar-te una llibreta o una pissarra que et vagi bé. Durant els anys he provat moltes aplicacions de notes, és com si hagués viscut en molts pisos, i he trobat com 3 coses que per mi són imprescindibles per escollir aquesta aplicació. Primer, ha de ser molt intuïtiva. Ha de ser la solució a que quan el teu cervell té una idea o vols apuntar una nota, automàticament en el meu mòbil jo vagi a buscar aquella aplicació per posar-hi la nota. Segon, ha de permetre organitzar les notes d'alguna manera. Si no, amb el pas del temps es van acumulant notes i tot es torna un caos i no trobo les idees quan les busco. I això és com buscar a casa teva, és trobar aquest pis on creus que totes les teves coses podran anar tenint el seu lloc. I tercer, s'ha de trobar en el punt exacte entre notes senzilles i notes complicades. Hi ha algunes aplicacions on les notes són massa senzilles i no pots posar-hi negretes o subratllats o una foto, per exemple, i jo necessito elaborar-les una mica. Però tampoc ha de ser massa elaborada, perquè si hi ha masses opcions i configuracions i menús, al final tot triga en carregar i em fa mandra acabar entrant en aquesta aplicació. Llavors, en el meu cas, jo busco una cosa que estigui en aquest entremig perfecte. Vist això, pots començar a contemplar, doncs, Evernote, OneNote, Notion, Bear, Google Keep, però per mi el meu guanyador és les notes d'Apple que ja tinc al meu iPhone. És on vaig de manera intuïtiva quan tinc una idea nova, puc endreçar les notes en carpetes, és bastant senzill, i a més les notes tenen el punt precís entre que li puc posar títols i puntets i fotos i un PDF si vull, però mai és massa complicat. És el punt entremig entre la senzillesa màxima i complicar-te massa la vida. Si tu et mudes a un nou pis, el més normal és que, un cop tinguis el teu espai, comencis a dividir-lo i crear habitacions i posar-hi mobles per endreçar les coses. I el mateix hem de fer amb les notes. Aquest és el segon pas del mètode, és crear una organització per les teves notes. Si no, tornaràs a prendre notes com un boig i és qüestió de setmanes o mesos fins que es torni a crear el caos. Tens l'opció fàcil, que seria crear-te carpetes per les diferents coses que tens a la teva vida. Per exemple, una carpeta d'apunts de la uni, una carpeta de restaurants, una carpeta de contrasenyes. No tinguis una carpeta de contrasenyes, No és un mal sistema, però jo a la llarga almenys m'acabo perdent entre tantes carpetes, no sé ni què tinc i al final és que no endreço les coses a les carpetes. I llavors el que he fet és implementar un sistema nou que et pot semblar una mica complicat, però en veritat és super senzill, que és el sistema PARA. P-A-R-A. És una idea del Tiago Forte, que és un crac, que bàsicament et diu que totes aquestes àrees i coses que tens a la teva vida es poden categoritzar com en 4 grans temes, que són projectes, àrees, recursos i arxius. D'aquí ve les 4 inicials PARA. I llavors, un cop tens aquestes 4 grans decisions, aquí pots començar a posar totes aquestes coses a la teva vida una mica més organitzades. Els projectes són coses importants de la teva vida que vols completar, que tenen segurament una data final. Per exemple, fer aquest vídeo a YouTube, per mi és un projecte. Córrer una marató, també seria un projecte. Anar de vacances, també seria un projecte. Hi ha un dia que s'acaba aquest vídeo, hi ha un dia que corres una marató i hi ha un dia que se t'acaben les vacances. Tots els projectes hi ha un dia que es tanquen i passem a una altra cosa. El segon punt, les àrees, s'assemblen bastant als projectes, però no tenen una data de caducitat, no s'acaben mai. Són coses presents a la teva vida que sempre aniràs treballant. Per exemple, jo tinc llistes amb idees de regals, la llista de la compra, idees per nous vídeos. Són notes que treballo bastant, però d'un tema que no li donaré mai un carpetazo. Sempre hi haurà una llista de la compra. Llavors, els projectes i les àrees, com pots veure, són coses com molt accionables, que treballes bastant amb aquestes notes. I ens quedarien els recursos i els arxius. Els recursos són bàsicament com llistes de coses que no són molt accionables, és a dir, no vas a agafar aquella nota i no la treballes regularment, però t'agrada tenir-ho perquè és un recurs que faràs servir de tant en tant. Per exemple, llista de receptes, llista de restaurants on vull anar, idees d'un llibre que m'he llegit. És el que diríem un recurs, no? O sigui, no cada dia hi entro, però sempre ho tinc allà i de manera més o menys regular entraré a mirar-ho perquè ho vull consultar. Una llista de restaurants, per exemple. I finalment queda l'arxiu, que és bàsicament doncs, tot el que no anava en els anteriors va a l'arxiu. Són les notes que no elimines perquè no les vols eliminar, però segurament ja les arxives i les deixes guardades allà agafant pols per si mai hi haguessis de tornar a consultar-ho. Per exemple, en el meu cas, les vacances 2022 van ser un projecte i quan van acabar les vacances 2022 vaig arxivar totes aquelles notes. Segurament no les tornaré a mirar mai, però les tinc arxivades perquè si mai vull saber oye, quan vam anar a Lisboa, en quin hotel vam estar i quines coses vam veure que ens van agradar tant, sempre puc anar a l'arxiu i trobar aquella nota i tenir aquesta informació, però és molt poc accionable. Són coses que potser hauria esborrat aquesta nota, però decideixo guardar-la a l'arxiu. Pot semblar una mica liós, perquè si a una cosa li poses sigles ja sembla que sigui massa important, però a mi m'agrada molt pensar en aquest mètode, no, de com més accionable és més un projecte
i el que hi ha menys és un arxiu. I llavors ja va amb el pare aquest que hem dit. Escollis el mètode senzill de les carpetes o anar una mica més enllà amb el mètode pare, ara el que hauries de fer és crear les carpetes, perquè així les notes puguin anar tenint ja el seu lloc. No tinguis por de crear carpetes si encara no hi tens una nota, però si creus que hi ha una cosa important a la teva vida, com, jo què sé, les finances personals, crea't ja la carpeta, i també no tinguis por si en el futur hi ha una nota que no té una carpeta i has de crear una carpeta, doncs la crees, no passa res. Jo el que vaig fer en el meu cas va ser crear 4 grans carpetes, projectes, àrees, recursos i arxiu, i a dins de cada un d'aquests vaig crear subcarpetes amb totes aquestes coses importants. Els meus projectes, les àrees de la meva vida que m'interessen, recursos que m'interessen, i l'arxiu, doncs tot el que sobrava, bàsicament. Ja hem trobat una aplicació per les notes, ja tenim una mica d'organització, ara ja només ens falta començar a prendre notes i que el sistema sigui fàcil de fer servir. Aquest és el tercer punt del mètode, que he titulat Anar prenent notes per la vida. Prendre notes és important, perquè si no hi ha moltes idees que després acabes perdent. Tu potser penses, no, però jo en veritat me'n recordaré d'aquesta idea. Segurament no, t'oblidaràs, llavors com més fàcil sigui apuntar-la, millor. D'aquí ve bàsicament la meva preferència per prendre notes digitals, perquè sempre tinc el mòbil a mà i sempre puc apuntar la nota. Llavors, aprèn-te una mica d'alguna manera com amb el teu mòbil pots prendre notes molt ràpid. Amb l'iPhone és molt senzill, pots tenir l'aplicació de notes a la pàgina inicial i llavors amb 2 clics i estàs fent una nota nova. També et pots aprendre algunes dreceres, com per exemple, sempre pots anar al centre de comandament i apretar el botó de nota nova i també crearàs una nota nova. I fins i tot podries crear-te la teva pròpia drecera a través de l'aplicació Dreceres de l'iPhone i llavors amb un botó tu ja tens una nota nova en una carpeta que vulguis. Per fer això hauries d'anar a l'aplicació Dreceres i crear una nova drecera fent servir l'aplicació de notes. I li dius, vull una nota nova que es creï dintre d'aquesta carpeta. I ja està. Després faràs un clic i tindràs una nota nova. El 99% de les meves notes entren així, però sempre hi ha el típic moment que no tens l'iPhone. I jo el que faig és que tinc un pòst-it allà en el meu escriptori amb un retolador. I quan tinc aquesta idea, apunto la nota molt ràpid en el pòst-it i el pòst-it el poso en el monitor, de manera que sempre ho vegi, perquè la que miro a la pantalla allà és del pòst-it. I després és molt fàcil agafar l'aplicació de notes des de l'ordinador o des de l'iPhone i el mateix pòst-it passar-lo amb una nota que després se'n va a la seva carpeta i no perdo aquesta informació. Si fins aquí t'està funcionant aquest mètode, anirem molt bé i tu començaràs a tenir idees i les apuntaràs com a notes i tot serà molt xulo, però es pot crear el caos i per això hem de fer molt fàcil i assegurar-nos que les notes acaben a les carpetes. Podem tornar a l'analogia abans de la casa, Tu has trobat el teu pis i tens unes habitacions i uns mobles molt xulos, però si de tant en tant no vas fent endreça i les coses tornen al seu lloc, es torna un caos. És per això que de tant en tant haurem de fer endreça de les nostres notes. I jo aquí he trobat com 2 maneres. La primera és trobar petits moments del dia on pots endreçar 1 o 2 notes. I això és de moments molt ràndoms com quan estàs esperant a que es faci el cafè, o quan estàs al lavabo, o quan estàs esperant a que arribi l'autobús. I tu pots anar a la teva aplicació de notes, mirar notes sense categoritzar i dir aquesta la puc esborrar, aquesta l'he de posar en el projecte que estic treballant, o aquesta només és una nota d'un nou restaurant que vull tenir a la meva llista de restaurants. Que això és com quan a casa teva amb 30 segons també endreces el mando de la tele i el cable de l'iPhone i l'ampolla d'aigua perquè ho havies deixat per allà. I en segon lloc, potser necessitarem algun altre moment més decent d'una mica més d'endreça, com a casa teva el dia que fas dissabte, no? I que et toca endreçar molt. Doncs a vegades hauràs de seure, no sé, un cop al trimestre o un cop quan et vingui de gust i revisar, ostres, això ja no és un projecte, o això ho puc arxivar, o totes aquestes notes ja no tenen cap sentit de que estiguin aquí. Ja no és una cosa que potser al lavabo no et qüestionaràs les teves notes, però potser hi ha un dia que pots agafar 10 minuts i fer-ho. Això va molt fer-ho als avions, per exemple. L'avió sempre és un moment per esborrar fotos i endreçar notes, perquè és aquella estona que si no, què faries? Pues, recomanació del dia. I aquest sistema, venint d'una persona que he pres notes amb pissarres, pòstits, llibretes, iPhones, iPads, ordinadors, tot el que et puguis imaginar, és el millor sistema que he trobat. No he trobat un sistema màgic, una manera de fer que les notes s'endrecin soles i desapaguin quan tu no les vulguis i apareguin màgicament. No, és que m'agrada l'analogia de la casa perquè és com la vida mateixa. Al final, perquè a casa teva t'agradi estar-hi, no? Doncs has de trobar una bona casa i li has de donar carinyo i te l'has de fer sentir-te còmode, i igual amb les teves notes. Potser has de passar un dia buscant quina és aquesta aplicació i endreçant una mica les coses i creant 2 o 3 carpetes perquè així, després a la llarga, trobis les coses i tinguis més idees i aquestes idees es connectin i realment les notes siguin una eina que t'ajuda a ser més creatiu i no una font de caos a la teva vida. Si tens curiositat per saber com prenia notes jo amb una llibreta i com m'organitzava, et deixo aquest vídeo on t'explicava com vaig simplificar la meva vida i la vaig fer més analògica, llavors si vols pots clicar aquí, i si no ens veurem la setmana que ve amb un nou vídeo. Adeu!